La vida està formada per petits instants, aparentment banals, aparentment imperfectes. Però hi ha coses que semblen petites i són, en realitat, essencials. Una mirada que no s'oblida, un gest diari que esdevé necessari, un somriure que ens atrapa sense voler. Les coses autèntiques, les que no necessiten paraules, ni likes ni expectatives, però que al final són el que realment importa. No esperem que la vida sigui perfecta, però sí que sigui autèntica. Perquè allò que és autèntic il·lumina cada instant, ens transporta a les nostres arrels, ens recorda d'on venim. L'autenticitat que es brinda, l'autenticitat que és nostra.